Hola, soc Cinta Benet de Xocolates Creo i avui farem galletes de brownies de garrofa. Necessitarem 100 grams de garrofa a la tassa Creo, 21 grams de mantega, un ou, 75 grams de sucre moreno, una miqueta de sal, 21 grams de maicena i una cullerada petita de llevat en pols. Comencem afegint esta mantequilla a la garrofa. Un cop tinguéssim la mantega fosa, el que hem de fer és barrejar-ho fins que es quedi una textura així. No és del tot líquid, però ja està ben integrada la mantega en la garrofa a la tassa. El següent pas és barrejar l'ou en el sucre moreno i una mica de sal. Com ho fem? Trenquem l'ou i ho anem remenant fins a que el sucre estigui tot ben integrat. Mireu, heu d'aconseguir una textura com esta. Quan ja la tingueu, li heu d'afegir la barreja de xocolata a la tassa de garrofa en mantega. I ara, mireu la textura que mos queda. Per acabar, només mos quedarà afegir-li la maicena en el llevat en pols. Mireu, quan ja ho tenim tot ben barrejat, esta és la textura final. Això ara ho deixarem tapat en film a la nevera durant uns 30-40 minuts perquè la massa agafi una mica de cos i no estigui tan líquida. Després el que farem serà fer les boles de les galletes abans de ficar-les al forn. Ara el que farem serà fer les galletes, és a dir, hem d'agafar una mica de massa, jo m'ajudo d'una cullera perquè em sigui més fàcil, i la fiquem a la safata de forn. Mentre, si voleu, mentre la massa s'està quallant una mica a la nevera, el que podeu fer és començar a precalentar el forn. Nosaltres al forn l'hem posat a 200 graus, però cada forn és un món. Vosaltres que el coneixeu més sabeu si a 200 graus les coses se us passen massa, doncs fiqueu-lo a 190 o 180 aproximadament. Les posem al forn i en 10-12 minuts ja veurem el resultat. Ja tenim les galletes fetes, mireu que bones han quedat, fan super bona pinta. Si les trenquem, mireu. Ara només queda disfrutar-les. Bon profit!